què pinto? Aleshores, quan jo tenia 5 anys, segons la meva mare, en una habitació de casa l'àvia Mercè, hi havia una cadireta a sota una finestra que estava en retxes i donava en el terrat de casa de l'àvia. I aquest terrat hi anàvem pardals, picotejant, perquè l'àvia, entre altres coses, com que acabava de dinar, tirava les engrunes allà. Aleshores, jo un dia me vaig enfilar en aquesta cadira, vaig agafar un paper i un llapis, tenia 5 anys, això és el que me va dir la meva mare, i vaig començar a dibuixar aquells éssers petits que jo en aquell moment ni sabia què eren. Això m'ho va explicar la meva mare al cap d'uns anys. Aquells papers ella no em va guardar cap. Bé, i després ve, això és el primer símptoma de dibuix que jo tinc. Després ve que quan tinc 7 anys, la meva mare m'aporta a l'acadèmia de Messier Camarach. I la Madame Antoinette, que era la seva dona, era un matrimoni francès que havien arribat a Girona i havien llogat uns baixos i un primer pis en una casa davant de l'Institut Vell. I allà era l'acadèmia Camarach, de Messier Camarach. Aleshores, com que devien ser una mica d'esquerra, aquesta gent, per tapar una mica l'expedient, en aquella època, esclar, ja parlo del 1947, agafen a un mossèn per donar-nos classes de solfa. És una classe mixta, som com 15 nens, entre nens i nenes. I a més tenim un professor de dibuix, que és en López, en Gómez, el senyor Gómez, que està, jo amb aquell senyor li dec el que potser sóc ara jo. Perquè ell era un aquarel·lista, que també venia de França, que es havia escapat, es havia retingut i tot això. I aleshores l'home dona classes al natural a la classe. I té una tarima i ens fa passar cada dia un nen o una nena. I nosaltres l'hem de dibuixar segons la taula que estem, agafant un angle o un altre. I aquest home a mi me va ensenyar la cosa bàsica del dibuix, que era dibuixar al natural i després amb el llapis medir els llapis. I aleshores a mi, esclar, ja me va donar aquestes lliçons bàsiques que van ser per mi el que ara soc en la vida. I ens va recomanar molt que, sobretot, no copiéssim mai res de ningú. Que encara que fos un got o un tupí, el féssim al natural, però no copiat un altre. Esclar, a mi també això em va marcar molt, perquè la meva mare va arribar un moment que me va treure d'aquesta acadèmia. Jo vaig estar-hi, fins i vaig fer la comunió i tot, vaig estar-hi uns 3 o 4 anys, perquè portava sempre medalletes de dibuix, de prèmits, però les altres assignatures anaven per cap per avall. Aleshores, al cap de 3 o 4 anys, la meva mare va dir prou. I a mig curs em va treure. Per tant, s'havia acabat el dibuix. Perquè jo només dibuixava allà, no ens va ensenyar a pintar, dibuixava. I es va acabar. Aleshores, a Can Camarach, a Can Cuquart, ja no fèiem dibuix. Ja me va posar en una classe per preparar-me per al perimercantil, perquè jo vaig fer perimercantil, no vaig fer batxiller, i així vaig anar. I aleshores, al cap d'un temps que jo ja me vaig posar i tot això, i la meva mare ja no estava tant amb la cosa del dibuix, fins i tot va venir aquest senyor Gómez a casa a dir-li a la meva mare: escolti, tingui en compte que la seva filla, com que me va treure d'allà, i ell vivia molt a prop de casa, la seva filla té dots per dibuixar. Ho porta a la sang. I la mare diu: sí, però no crec que en el dibuix es guanya la vida. Perquè, esclar, en aquella època, una persona que pintava, un artista, era un bohemi. Esclar, la meva mare de seguida va dir:
Mercè, bohemi. Bueno, i quan jo ja vaig centrar i portava bones notes, perquè la mare em va dir només una cosa, em va dir, nena, el dia que portis un suspens, iràs a la Grover. Jo sabia que la meva mare no em deia cap broma, que seria veritat, i jo no vaig portar mai cap suspens. Bueno, després quan ja vaig veure que la cosa estava molt calmada d'això, jo m'aprofitava els dissabtes fer tots els deures i el diumenge agafar els estris i anar-me a dibuixar, a les Pedreres o Sant Daniel, sigui un arbre, sigui el que sigui. Tant és així que un dia la meva àvia, que estava a la fàbrica Vinyes de Portera, i allà, en una fàbrica hi ha electricistes, fusters, hi ha de tot, li va dir al fuster amic seu, li va dir, m'hauries de fer un cavallet i una catxa petita per als estris de la nena, per les gomes, els llapisos i tot. I un dia ens ve l'àvia, jo era allà a la tarda, ja havia vingut de l'escola, ens ve l'àvia amb el cavallet així, sense embolcallar ni res, no calia, I diu, té, Mercè, i em dona el cavallet i la maleta. I ja veig per què és. I em poso a plorar, però un plor mut. Tant és així que la meva mare es posa a plorar i l'àvia acaba plorant. I així vaig començar, doncs, quan vaig tenir molts anys ja de dibuix, vaig presentar dibuixos aquí a Girona que me van donar algun primer prèmit a la Diputació, que feien allò per fires i totes aquelles coses. Fins que me vaig animar a començar a comprar algun color. Però abans del color vaig dibuixar molt. I sobretot dibuixava molt en punta seca. Tinta xina i punta seca. Els meus primers dibuixos són això. I després aquests llapisos negres. Però treballant sempre net. Res de cotó i les mans i no. Treballar net. I una de les persones que me va apoyar moltíssim va ser el meu home. Com a veure que jo estava tan agafada a la cosa del dibuix, em va apoyar i fins i tot me va dir, com que tens molta obra, fem una exposició. I vaig fer la primera exposició aquí davant de casa. I amb aquestes ja comença la cosa de color. I en aquella època, en Vicenç va inaugurar uns cursets en el seu estudi que anaven per les muralles de Girona, a dalt, allà cap a la Torre Gironell i tot això, i a més allà hi havia un seu amic que tenia un estudi i anàvem en aquest estudi i vaig començar a aprendre a fer quadres a l'oli. I vaig fer 2 cursos amb en Vicenç, però a l'aire lliure, i això m'encantava. I després jo treballava a casa per mi. O sigui, no he parat mai de pintar ni de dibuixar. Ara pinto més que mai, ara que sóc gran, que tinc 77 anys, pinto, bueno, com mai. És clar que abans jo treballava i tenia de fer seguir les 2 coses, però així i tot, a part de tenir la criatura i tot, no vaig deixar mai la pintura. Si feia un quadre en un mes, feia el quadre en un mes, i si el feia en 2, en 2, però no vaig deixar-ho mai. I em sembla que aquí ja responc a la pregunta que m'heu fet. I a la meva necessitat, o sigui, una vegada un doctor, amic del meu home, en Pep Isplà, me va fer una pregunta, me va dir, Mercè, tu pintes per hobby o per necessitat? I ràpid li vaig dir que era per necessitat. Hobby mai. Jo tinc necessitat de pintar, tinc necessitat d'entrar en aquest món dels colors i dels olors. I puc explicar una mica el perquè de molts quadres meus són interiors. L'interior és una cosa que m'ha agradat sempre, perquè pots jugar amb els seients, amb els sofàs, amb els balancins, i posar-hi una nota d'un animal, sigui un gat, sigui un gos, perquè talles aquella fredor
que podia donar l'interior, encara que sigui agradable i còmode, amb unes robes vistoses, tot el que sigui. Però hi poses un animal i talles aquella cosa freda, o càlida, el que vulguis, però el talles una mica. Allà hi ha un ésser animal que pot parlar. El mires i continues parlant. Després, per exemple, aquest quadre és un dels últims quadres que he fet. Que representa la tardor, amb aquests vermells, aquests grocs, aquests d'això que exploten, no? I fins i tot se combina amb els verds que encara queden, que no s'han convertit en aquest foc. Però vaig necessitar posar-hi el banc, perquè el banc és el que dona aquella cosa càlida en el quadre. Tu treus aquest banc i queda un enfredor. I en canvi, el banc què vol dir? El banc que s'asseu algú que disfruta del paisatge i de la soroll que pot fer aquest riu. Esclar, el color té aquest avantatge, cosa que no dona el blanc i negre com el treballava en punta seca i en tinta xina. Però esclar, tenia també uns altres valors, la tinta xina i la punta seca. Aquell color, un blanc i un negre, un contrast. No sé, es poden dir tantes paraules en un quadre que a vegades no hi ha prou vocabulari per explicar-ho. Jo me miro molts de quadres que he fet, que fa anys que estan fets, i penso, mira, ara possiblement aquests quadres no els tornaré a fer. Ara ja són uns altres, i és un altre temps que m'ha passat. I ara faig unes altres coses. Jo ara m'he abocat a fer uns quadres de naturalesa, de jardins. Aquest és un dels últims. Tinc lapsos, perquè, per exemple, els segadors, ara mateix tinc en el cap un paisatge de segadors, que a darrere no hi ha res, hi ha els segadors amb el blat. Però hi composaré les muntanyes de Tarroella de Montgrí, amb el castell de Santa Caterina i tot això. Jugaré, jo sempre amb els meus quadres me baso en realitats, sempre, però jugant amb la meva composició que jo faig. Sigui un coixí, sigui un esgaró, sigui un paisatge, sigui una olivera, jugo, sempre estic jugant, però amb una certa cosa racional, no? No he pogut fer mai els quadres abstractes. Jo en aquesta pintura no la menyspreny ni molt menys, però no hi he entrat en aquest món encara, no hi he entrat. Sempre em baso en realitats. Això són petits apunts que sempre faig, perquè a vegades un apunt d'aquests m'ha servit per fer un quadre gros. I això és la punta seca amb tinta xina. I això és color, però oli molt igualit, Jugo amb tinta xina i llapis. Fragments de Girona, de finestres gòtiques, de la Rambla, precisament aquest és de la Rambla. Una mica de la façana de la catedral. I per què no Ullastret? Fins i tot faig servir a vegades la ploma estilogràfica per fer els apunts. Perquè allò que tens... Això són apunts de detalls que més tard els converteixo. Després m'agrada molt el treball dels capells, que tinc uns quants quadres a l'oli de capells, però abans he fet uns quants apunts en blanc i negre. Veus la catedral? La famosa postal aquella de la catedral. Veus un altre capell, un altre capell.
Veus? El que deia de la muntanya de Montgrí. Això també és un paisatge d'Ullastret. És que jo, Ullastret, i aquí quan hi va haver-hi un any que va ploure molt i molt, i la illa d'en Reixac va quedar aïllada per l'aigua, i allà hi ha un mas i tot el mas estava voltat d'aigua. El Pallassos també és una cosa que m'atrau molt. La gent solitària que va per un camí, no? El Pallasso una altra vegada. Bueno, no sé què pot dir més. El Pallasso, el gos. Ja està. D'aquí ja em penso que ja he dit tot.